Reconeixes aquest gos? Si la resposta és afirmativa, ja saps quin serà el camp que visitarem aquest dissabte. Anirem a la Costa Brava. Visitarem Golf Lloret. I no jugaré sol, aquesta vegada m'acompanyarà en Tango. Farem 18 forats en la modalitat Stroke Play. I com a la resta de vídeos que has vist fins ara, hi passaran moltes coses. Iogurt, els dos núvols. Molt bé. Andreu, aproveita. Vols veure el Verdi? Home, i tant. I tu? El vols veure? No et perdis l'estrena mundial del meu nou vídeo aquest dissabte, dia 19 de novembre, a les 12 del migdia, al meu canal de YouTube, Andreu Gallard, Pitja Empat. No t'ho perdis.